En primer lloc voldríem saludar el senyor Albert Carné i la senyora Mireia Boia, presents avui aquí com a representants del grup promotor de l'Acord Social per l'Amnistia i l'Autodeterminació. Com fa un moment relatava la regidora Alemany, a proposta dels grups municipals d'Esquerra i de Junts, debatem l'adscripció d'aquest plenari a l'Acord Social per l'Amnistia i l'Autodeterminació, com ja han fet abans més de 200 ajuntaments de tot el país i més de 300 entitats. És, per tant, una proposta, una iniciativa nascuda de la societat civil, no dels grups que la signem, que el que demanem aquí és el seu suport. Venim de lluny, de les primeres consultes populars, de la manifestació contra la sentència de l'Estatut, passant per la consulta del 9N, fins a arribar al referèndum de l'1 d'octubre, brutalment reprimit per l'Estat, la vaga general del 3 d'octubre, defensant pacífica i democràticament el poder decidir què volem ser. Una proposició, la d'avui, que 5 anys després dels fets de l'octubre de 2017 té més sentit que mai, pels motius als que ara breument m'hi referiré. Les persones afectades per la repressió de l'Estat es compten a milers, s'hi ha referit abans a la regidora Alemany, podem parlar de més de 4.500 persones, aquí podem afegir les persones que es troben a l'exili, les persones ferides per la brutalitat policial de l'1 d'octubre. Però un altre argument és que la societat catalana s'ha mostrat majoritàriament contrària a aquesta situació i favorable a la fi de la repressió i que ha demandat i continua fent-ho un marc de resolució democràtica del conflicte polític que es basa en el respecte a la lliure determinació de la societat catalana. Segons el CEO de 2018, 77% en contra dels empresonaments, segons el CEO de 2019, un 75% dels encastats per una solució eminentment política, un 67% a favor explícitament de l'amnistia, segons l'Institut de Ciències Polítiques i Socials, o un 81% a favor del referèndum, segons el CEO de 2022. També dades que ens aporta el propi grup promotor i que tots coneixem. S'ha dit abans, ajuntaments, entitats, també algunes de les més representatives del ric teixit associatiu de la nostra ciutat. A més, aquesta no és una proposició partidista, com dèiem, és una posició de mínims sorgida de la societat civil que defensa el dret a la llibertat d'expressió, d'acció política, el dret a votar i a poder gaudir de la llibertat ideològica essencial, que des de fa 5 anys sembla que ha entrat en suspens. Però és que, a més, i aquest és un argument també de pes per portar avui aquí amb més força aquesta proposició, a tota Europa es comença a dir ben clar que el que s'ha produït a l'estat espanyol no és de rebut i que hi ha d'haver límits a la repressió. Efectivament, es publicava fa pocs dies l'informe del Consell d'Europa on es dictaminava a favor de l'absoluta llibertat d'expressió política sempre que no sigui a favor de la violència. I encara que a alguns els molesti, les paraules a favor de la violència i la violència en si, la que vam viure l'1 d'octubre, només l'ha exercit una part en el conflicte. I això ho podem dir ben alt perquè ho hem vist, ho hem sentit i ho hem patit. Aquest informe del Consell d'Europa es basa en la resolució 2381 de l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa, pionera en reconèixer que els presos polítics eren presos polítics, que hi havia una persecució ideològica i no una persecució contra delictes que ara per ara no reconeixen tribunals europeus d'estats com Itàlia, Escòcia, Bèlgica o Alemanya. Què és el que demana el Consell d'Europa? Doncs més democràcia i que certs delictes s'eliminin, que hi hagi una desjudicialització real, que precisament també és el que demana aquesta proposició que portem a debat i a votació. Demanem que aquest Consell Plenari de Barcelona sigui valent i continuï fent la tasca que ha fet al llarg de molts i molts anys, la defensa de les llibertats, tant individuals com col·lectives, perquè Barcelona continuï sent també capdavantera. Només hi ha una solució que passa pel respecte als drets més bàsics, a la llibertat d'expressió, a votar, a exercir la democràcia i a fer-ho tot això sense por ni sense persecució. Per aquest motiu demanem el suport de la resta de grups municipals perquè puguem dir com a Ajuntament de Barcelona, com a plenari municipal, sí a la democràcia, a la llibertat d'expressió, a l'amnistia, a l'autodeterminació, en definitiva a la llibertat. I mentre no es pugui aprovar una llei d'amnistia, que existeixi una reforma normativa, una reforma del Codi Penal que eviti la repressió d'idees polítiques com es produeix encara en aquests moments a l'estat espanyol. Gràcies.